que el primer de dir és moltes gràcies en mayúscules al nostre president nacional Mariano Rajoy i al nostre president regional José Ramón Bauzá per la confiança depositada en la meva persona. Vull dir que les bones gestions de José Ramón Bauzá, sempre discretes però molt bones gestions durant aquests mesos, demanant que aquesta candidatura nacional, en aquesta candidatura europea, hagués un representant de les Illes Balears, han donat fruits, i per això li vull dir en públic al nostre president José Ramón Bauzá moltíssimes gràcies per aquesta bona feina. Crec que Mariano Rajoy ha reconegut més que mai les Illes Balears i també ha donat un recolzament en mayúscules al president José Ramón Bauzá, que l'ha escoltat de ben bon de veres. I també, com no, posar-me a disposició de tots els mallorquins, mallorquines, tots els menorquins, els eivissencs i formenterencs, per poder seguir fent feina de rescat en mayúscules a Europa. Segur que he estat 5 anys en el Parlament Europeu i també coneixeu que ha estat un indret per a jo extraordinari com a camp d'aprenentatge.